El Biciclub Terrassa, el Biter, ha fet una acció demostrativa de com es podrà circular en bicicleta pel carrer Ample en tots dos sentits i en tot el seu recorregut quan s'habilitin les mesures que l'Ajuntament ha d'executar properament. El carrer Ample uneix el carrer Periodista Graner amb el Mercat de Sant Pere i té una longitud d'1,2 quilòmetres. Un tram petit de 200 metres entre el Mercat i el carrer d'Egre és de dues direccions i aquí no caldrà cap intervenció perquè les bicicletes seguiran convivint amb els vehicles com ara. En aquest cas, per permetre la continuïtat de la bicicleta, s'habilitarà un carril bici en sentit oposat al de la circulació de vehicles. Aquest carril es farà a la mateixa calçada, al costat de la fila de cotxes estacionats. L'acció del Biter d'aquest dijous ha donat una idea real de com es resoldrà la mobilitat en bicicleta entre el barri de Sant Pere i el d'Ègara.